Bé, avui al Té de Tot parlem de maternitat i en concret la Judit Pla torna al plató per parlar-ne i en concret parlarem sobre els mites a l'hora de maternar. Molt bon dia, Judit. Bon dia. Com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí, com sempre. Gràcies per tornar avui al plató. Bé, explica'ns una mica quins són els mites principals que s'han creat al llarg de la història, sobretot els que tenim actualment, a l'hora de maternar, no? Doncs n'hi ha forces. El primer és que maternar és fàcil, és una cosa fàcil que a les dones se'ns dona de manera natural i realment és un rol molt exigent. Realment sí que és cert que tota la part més fisiològica, l'embaràs, el donar llum, doncs ho tenim, se'ns dona de manera natural, però la criança és un rol molt exigent, que exigeix els nostres recursos energètics, mentals, emocionals i econòmics de tot tipus. Vull dir que no és tan senzill com pugui semblar, com el mite planteja. Per què creus que s'han creat aquests mites al llarg de la història, que cada vegada han anat evolucionant també? Doncs crec que s'han creat arran de com ens hem anat configurant com a societat, perquè crec que té molt a veure amb el rol de la dona també. El fet que la dona no ha estat tan valorada com a l'home històricament. I per això també, per exemple, un altre mite és el de la felicitat, d'aquestes imatges de la colònia infantil, d'aquesta família feliç. Evidentment que la maternitat és un rol que dota de significat a la vida, és el rol que més sentit dona a la pròpia vida, com a mínim aquesta és la meva experiència, però hi ha moments de felicitat i moments que no són feliços, i moments complicats, com amb totes les relacions importants de la vida, com amb una relació de parella, o amb una relació amb els nostres amics. No és sempre tot felicitat, com diria el mite. Clar, i tant. De fet, també molts d'aquests mites ens els acabem creient, i això ens deriva a pors i inseguretats, no? Ho creus que és així? Absolutament, absolutament. Hi ha molta por a que els nostres fills no siguin normals. I això, vés a saber què significa ser normal, però això és una por que jo em trobo. És que això és normal i no és normal. El que és normal per cada família és diferent, perquè cada família és un conjunt d'individus i tots som diferents. Per tant, la por a que el nostre fill sigui normal o no sigui normal. Una gran por a que pensin que ho fem malament. I sovint són els membres de la família més íntima els que jutgen amb bona voluntat, volent ajudar, però jutgen i fan comentaris que en lloc d'ajudar o d'empoderar, el que fan és que les mares i els pares ens sentim cohibits i pensem que no ho fem prou bé. I això va acompanyat de molta vergonya social. És un rol que socialment hi ha com un mite que per fet de ser mare i ser pare ja ho saps fer bé. I no és cert. No és cert, no és així. Però què passa? És a dir, com podem frenar tots aquests prejudicis i que ens jutgin la gent, sigui entorn familiar o amistats, que ens fan sentir que potser no ho estem fent bé i alguna cosa indirectament ens estan dient que hem de canviar, no? Com ho podem frenar? Doncs podem fer diverses coses. La primera que jo suggereixo és no comparar. No comparem la nostra criança, per exemple, amb la criança dels nostres pares quan nosaltres érem infants, perquè és un altre moment històric, un altre moment social, cultural, una altra conjuntura. I no comparar. Tampoc comparar la nostra criança amb la del veí, perquè cadascú té situacions diferents. Això seria un primer consell. Un altre seria desenvolupar el criteri propi, és a dir, per exemple, al col·lecho, que es parla tant de dormir junts, d'acord, en principi és desitjable, perfecte, però tot allò que considerem desitjable, pensar a nosaltres, a la nostra família, ens funciona, anar desenvolupant aquest criteri propi per passar com per un sedàs tot allò que la societat diu i anar veient si a nosaltres ens funciona, a la nostra família. El dormir amb els fills, l'alletament, que evidentment és desitjable, hi ha molts estudis científics, però si hi ha una mare que no pot alletar, es frustra, es sent culpable, doncs amb ella, en aquest cas, pel que sigui, no li està funcionant. És una manera de poder crear el nostre món més enllà de les directrius del que és maternar, perquè actualment també hi ha molta rigidesa amb el que és la maternitat conscient o responsable. Per mi és
una cosa que és molt més personal i de cada família. La veritat és que sí, perquè també això com ho veus ara, és a dir, en el sentit doncs, de que al llarg de la història també els nostres hàbits han canviat. Creus que ara mateix hi ha molts més prejudicis i més, se jutja més que abans? Clar, és que ara tenim les xarxes socials, és una realitat que no podem evadir. I les xarxes socials tenen aquesta no sé, habilitat de mostrar només la cara bonica de les coses. Aleshores, tendim a pensar sempre que la vida dels altres és millor. I això, la maternitat i la paternitat va acompanyada de molta culpa, normalment. I això crec que aquest sentiment de culpa és una que acompanya els pares d'ara. Els nostres avis i els nostres besavis tenien prou amb sobreviure, perquè Europa va estar plena de guerres i el fet que els fills sobrevisquessin i tiressin endavant i no morissin, com hi havia moltíssima mortalitat infantil, ja era èxit. I avui en dia tenim culpa per coses de comportaments i així que em sembla que hauríem de revisar. És a dir, jo sóc la primera, que evidentment jo faig cursos de l'art de maternar, acompanyo mares i pares, vull dir, sóc la primera partidària de l'autoconeixement, de l'autogestió i de l'autoqüestionament. Però si un està fent la feina i s'està preguntant i s'està autoconeixent a si mateix o a si mateixa, és igual el que diran. I creus que la maternitat està valorada com hauria d'estar-ho actualment entre la societat? Gràcies, Laia. Gràcies per aquesta pregunta. No, no, en absolut. No. Sincerament, crec que si fos cosa d'homes, estaria més valorada, estaria dotada de recursos. Hi hauria institucions, per exemple, no sé, hi hauria la Conselleria d'Infància i Maternitat o de Maternitat i Infància, perquè com a societat hem de destinar recursos a protegir el món dels infants. Per protegir el món dels infants hem de protegir la maternitat, perquè les mares i fills som un quan som petits. I actualment, com a societat, és una assignatura que tenim suspesa des del meu punt de vista, que cal que millorem moltíssim. I que, per tant, jo crec que també va molt lligada amb l'interès social, no? Que al final és baixa. Clar, no hi ha interès social, no, però aquesta és una feina que hem de fer les dones, d'explicar lo important que és el nostre rol, lo exigent que és, els dubtes que tenim, compartir les nostres pors, acompanyar-nos en la nostra fragilitat i ensenyar al món que estem fent això com podem i ensenyar als homes que ens ajudin i que ens protegeixin. És importantíssim. Sí, sobretot per qui mana, no? Qui mana en el país. Les estructures de poder. Les estructures de poder, bueno, clar, sempre ho parlem, no? Com a societat, allò que destinem, igual que una família, igual que una persona, els nostres valors es transmeten en els nostres diners. Les mares i pares, si mirem la nostra economia, hi ha un percentatge molt important que es destina als fills. Doncs això és el mateix com a societat. Hem de destinar un percentatge dels pressupostos a protegir els infants, però a protegir-los de debò, a nivell preventiu, abans que hi hagin els problemes. I això passa per la formació de mares, pares i professionals, la formació emocional, de creixement personal. Que també és molt important posar en valor tota aquesta formació de creixement personal, perquè d'aquí moltes vegades desenvolupa les nostres accions. Totalment, totalment. Jo ara a l'art de maternar tinc el privilegi d'estar treballant amb dues dones que encara no són mares, però han pres la decisió de ser mares i estan fent un treball personal per poder, quan arribi els seus nadons, arribar a ser el millor tipus de mares que puguin ser. I això és un privilegi. Sí, la veritat és que és interessant, no? Que elles com a persones tinguin aquest instint de dir vull fer-ho bé, no? I sé que és una cosa que necessita de formació també. Totalment, totalment. Quins reptes creus que una dona, sobretot, ha de passar quan materna, tots aquests prejudicis i totes aquestes persones que la poden arribar a jutjar, quins són els reptes que hauria de... que passarà? Que passarà? Doncs el repte principal, des de la meva experiència també personal i professional, és que ens anem situant en el món des d'un lloc més professional. Pot ser des de la pastissera del poble fins a l'arquitecte, és igual, no? Les dones, a la societat actual, estem parlant a Girona, Girona, Catalunya, actualment, ens anem projectant en la nostra feina i trobem un lloc de reconeixement,
jo sóc la Carla, l'arquitecta, o la Berta, la pastissera. I tot això que hem après, quan donem a llum, no ens serveix de res. Ens trobem a les 3 del matí amb un nadó que plora i no li podem dir que jo sóc advocada, no serveix de res. És reaprendre tot allò que necessitem. I en aquest moment que jo m'he format molts anys amb la Laura Goodman, que parla de l'ombra, de lo que és l'ombra de donar llum, ens posa en contacte amb el nostre subconscient, amb el nostre nen petit. Per tant, tota aquella feina que haguem fet per conèixer-nos a nosaltres mateixes ens ajudarà moltíssim per poder sostenir emocionalment aquest rol tan exigent com és el de maternar, sobretot dels 0 als 3 anys. I en totes les teves formacions aquest tema surt? És a dir, surt la preocupació de les futures mares o pares de què passa si em diuen que no ho estic fent bé? I tant. La pregunta més habitual és això és normal? Això ho faig bé? I sempre és una pregunta que em formulen amb molta por. Sempre, sempre surt. Sí, la por al què diran, la por al ser jutjades, les mares, a no ser suficient, a no fer-ho prou bé. És una por que en altres rols, no sé, si és un rol de la feina o així, podem sostenir un error, però en el rol professional, socialment, s'espera molt de les mares. És a dir, hi ha un desequilibri. S'espera molt de nosaltres com a mares, però no se'ns protegeix, no se'ns dona, per exemple, 2 o 3 anys de baixa remunerada, amb garantia del lloc de treball, per poder fer totes aquestes formacions, acompanyar-nos d'altres mares, anar-hi amb els nostres nadons. No se'ns donen aquests recursos, però se'ns exigeix moltíssim. Perquè al final acabem dient que no hi ha una fórmula perfecta perquè tot ho fem bé. Tot fer-ho bé és impossible. O sigui, en aquestes 2 noies que estan ara treballant amb mi, quan em diuen, però què em pots dir? Dic, puc dir una cosa que sé segur. I em diuen, què? Que t'equivocaràs. Ens equivoquem, perquè en tot allò que fem a la vida, tot allò que és important per nosaltres, l'error forma part de l'aprenentatge. Vull dir, això segur. I la fórmula, per mi, és desenvolupar el nostre criteri propi. És a dir, no perquè la meva amiga, doncs, no sé, faci qualsevol cosa que li funciona, a mi jo ho he de fer igual, sinó provar-ho. Si aquesta amiga diu, no sé, per exemple, jo, el meu fill, ara l'he introduït les verdures d'aquesta manera, d'acord, doncs provar si a nosaltres ens funciona. El criteri propi, com dèiem l'altre dia, és molt important perquè, per una banda, quan els nens són petits volem que ens obeeixin, però quan són adolescents volem que tinguin el seu criteri propi per dir que no a determinades propostes que no són bones per la seva salut. Per això és important que si volem que els nostres fills tinguin criteri propi, desenvolupem el nostre i puguem acceptar un no d'ells en determinats àmbits, temes de seguretat i així, no? Doncs bé, Judit, moltíssimes gràcies per haver vingut al Té de Tot. Gràcies. Poder parlar d'aquests mites i totes aquestes pors que pot sorgir a l'hora de maternar, que és totalment normal. Sí, totalment normal, i li passa a tothom. I bé, ja per acabar, sí, doncs recordar que en breu faràs el curs, no? Sí, el 12 i 13 de juliol fem el curs de l'art de maternar, Espai Casa Sabater, que és un lloc magnífic justament de creixement personal. És un oasi enmig de la ciutat de Girona i a mi em genera moltíssima pau i allà estarem. Moltíssimes gràcies, Judit. Esperem que molta gent s'animi a assistir-hi. Gràcies a vosaltres, un plaer. Gràcies, Laia.